Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català Natural. Avui us vull ensenyar 5 dites o frases fetes catalanes que són expressions que literalment volen dir una cosa però que en realitat tenen un altre significat i que utilitzem en el dia a dia i que si no les coneixes prèviament és impossible saber què volen dir. Dita número 1. Ja hem begut oli. Literalment, senzillament vol dir que ja has begut oli, però figuradament vol dir que ja l'has espifiat, que ja t'has equivocat, que ja no hi ha solució per a alguna cosa que has fet malament, o que ja està tot perdut. Aquesta frase es diu quan t'adones que t'has equivocat o quan t'adones que no hi ha solució ja. Per exemple, si estàs jugant un partit i et marquen un gol a l'últim minut, doncs ja t'adones que no pots guanyar i dius ja hem begut oli. Sincerament no sé d'on ve aquesta expressió, però home, crec que beure oli no ha de ser una sensació gaire agradable, de manera que certa connexió li puc veure, tot i que cal posar-hi una mica d'imaginació. Dita número 2. Escampar la boira. Literalment, escampar la boira vol dir, doncs això, escampar, dispersar. La boira són aquestes gotetes d'aigua que formen com un núvol, però és un núvol que està a prop de terra i que ens impedeix veure-hi bé, redueix la visibilitat, però aquesta expressió en realitat el que vol dir és marxar d'un lloc, escampar la boira. Com es pot utilitzar aquesta expressió? Doncs, per exemple, si en un lloc que abans hi havia gent, ara ja no hi queda ningú, pots dir tothom ja ha escampat la boira. O si algú s'ha escapolit d'alguna situació que no li interessava, dius, mira aquest, ja ha escampat la boira, ja ha marxat. Aquesta dita ve amb un plus, amb un extra, que és fotre el camp. Vol dir més o menys el mateix, però és més malsonant. Heu d'anar amb compte si l'utilitzeu, perquè sona malament. Si li dius a algú fot el camp, li estàs dient de manera poc agradable, de manera poc amistosa, que marxi. I fotre el camp, doncs fotre és una paraulota, i el camp, doncs senzillament el camp, fora de la ciutat hi ha el camp. Dita número 3. Bufar i fer ampolles. Això vol dir que una cosa és molt fàcil, molt senzilla. Si a tu t'ensenyen a fer una cosa i la trobes molt senzilla, pots dir això és bufar i fer ampolles. O pots dir tocar la flauta és bufar i fer ampolles. I literalment doncs es refereix a l'acció, suposo, de crear una ampolla de vidre, no? Bufar i donar-li forma al vidre fos dintre del forn, que és el que fan doncs, els artesans de vidre, però sincerament jo no ho trobo una cosa gens fàcil, però per algun motiu ha agafat aquest significat en català. Dita número 4. Treure foc pels queixals. Què són els queixals? Els queixals són les dents, però les que estan més endins, no les de davant, sinó les que estan més endins. I treure foc pels queixals vol dir estar molt enfadat. Per tant, un pot dir ui, ma mare està que treu foc pels queixals avui, per exemple. I finalment, dita número 5, és la meva preferida, i és aquí hi ha gat amagat. Com veieu, rima, a més, i senzillament vol dir que hi ha alguna cosa que no t'han dit, o que no és òbvia, o que no veus, però que tens la sensació que hi és. Un motiu amagat d'alguna persona, o alguna cosa senzillament que no t'acaba de quadrar. Literalment vol dir que hi ha un gat que està amagat, és a dir, que no el pots veure, i en aquest cas doncs, sí que hi ha una relació bastant òbvia, no? Del significat literal amb el significat figurat. I aquesta dita també ve amb un bonus, amb un extra, que és fer mala espina. Vol dir més o menys el mateix, i això, quan dius això em fa mala espina, vol dir aquí hi ha alguna cosa que no m'han dit i que no m'acaba de quadrar. Per exemple, si una persona t'intenta vendre alguna cosa i és massa barat el preu, tu pots pensar que hi ha gat amagat o et fa mala espina perquè no et quadra que això sigui tan barat. I bé, fins aquí les frases d'avui. Eren 5, però han acabat sent 7 al final perquè he trobat aquestes 2 extras que crec que també valien la pena incloure en el vídeo. Espero que intenteu utilitzar aquestes expressions en el dia a dia, quan parleu en català, ja que si les utilitzeu davant d'algú d'aquí li farà molta gràcia sentir-les.
Deixeu-me als comentaris què en penseu, si us han semblat gracioses i si en la vostra llengua materna hi ha expressions semblants o si trobeu que no tenen cap mena de sentit aquestes que us he explicat jo. I res, això ha estat tot. Deixeu un like al vídeo si us ha agradat, subscriviu-vos al canal per veure els propers vídeos i ens veiem a la propera. Apa, ciao!